que no el farem esperar. Miquel Piris, bon dia, com estàs? Molt bé, què tal, Àngel? Estic encet ja xerrant d'aquest tema. Perquè tot va... Espera, m'estic menjant un tros de pa amb sobrassada i no formatge. Deliciós, està creixent, boníssim. La sobrassada... Però la sobrassada és de veres o és vegana? No, l'he fet jo, és vegana. Mira, perdona, és que tota aquesta conversa que tenim avui aquí amb en Miquel, Miquel, no te'n vais, va venir per aquesta recepta que vaig trobar jo a Instagram l'altre dia, que vaig rebentar el mòbil contra la paret. Dale, play. Hoy vamos a cocinar esta sobrassada vegana que está deliciosa. Y además es súper fácil de hacer. Primero ponemos a hidratar nuestros tomates secos durante al menos 30 minutos. Añadimos crema de anacardo, sal, pimentón dulce, ajo en polvo y cebolla. És igual, lleva-ho. Tomate seco, anacardos, això és un pastum que té collons de ser boníssim, però Miquel, sobrassada no, tu la fas igual, aquesta sobrassada vegana? Hi ha moltes receptes, jo a vegades ho faig amb moldes, a vegades hi posen a casa, a vegades hi posen diferents però, coses. Però per què li voleu dir sobrassada en això? No ho és? I no me venguis, no, sobrassada... Hi havia un vegà que me va pegar amb bastanta violència l'altre dia que me deia, ui, quan t'enteris d'aquest hot dog no són cans calents. Mira, una cosa és fer una creació d'un plat, igual que ara, aquí a Palma, no han tingut altra idea, el meu estimat Bat Laila, que va ser aquí no fa molt, han creat es Tianet. Bé, l'estan creant que és Tianet, vol fer la competència a l'espinagada. Ja han juntat a quatre forns per que facin una creació i batiar-lo com és Tianet en aquesta creació de rebosteria perquè sigui típic de Sant Sebastià. No, mira, Sant Sebastià és una birria, no hi ha per on agafar-ho. Idò, clar, però, va, és Tianet, l'han creat i durà aquest nom, és igual, va. Però, hi ha línies vermelles. La sobrassada ha de dur porc. Això és com si tu me diguessis, farem una paella sense arròs. Pues, miri, vostè, no sé què serà, pot ser boníssim, però paella no ho és. Au, ara te deixo que faig la rèplica. D'acord. Pensa una cosa. Tu, en aquest moment, ets sabeu de l'ignorància total, de cultura, sempre. De la cultura dominant aquí som tu i jo, que seríem els països catalans. Ves alerta, que això és un com... aquí també estàvem tropitjant un terreny molt delicat. L'altre dia... Terra, fons, se xerra, de tant en tant, segons on, segons qui, una llengua que s'assembla bastant, que jo diria que és català, però l'altre no, i en aquestes terres som eminentment carnívors. Correcte. O sigui, en Toni Gomila va fer acorar i va retratar el que és el mallorquí, no? Sobrassada blanca és el pitjor que hi pot passar un mallorquí, no? O mon pare ja ha dit les disquisicions a casa nostra de veure com havien de fer les matances, perquè ara s'ha fet gran i tenia un problema, saps, allò de decidir a veure mem si aquell any farien o no farien matances. Era, jo crec que mon pare no s'ha preocupat mai per tornar a ell, però això sí que era un fet de topar-nos a paret, no? I a ton pare, quan tu li vas dir, no, mon pare, jo ara faré sobrassada vegana, que jo m'ho li hauria donat tingut de la seva vida, el seu fill, fent aquesta cosa. Espera, a que nostre hi va un moment donat que mon mare, el meu germà, la meva germana i jo, cap, menjaven carn. Ara només queden la meva germana i jo. Per cert, la meva germana té un llibre que te recomano, que se diu Cuina Vegetariana Mallorquina, de Documenta Balear, on ha agafat els plats... Que nom se teva germana? Catalina Piris. Catalina Piris. Val? Com, per exemple, el frit. Mira, això és un frit de freixura sense freixura, un frit de pasta. Clar, és sense... És no, bé, per exemple, aquest no formatge que t'estàs arriant, com l'has fet? Perquè això és una cosa... Ah, com per a fet. Per el marco biolaic, veus? És tipus mozzarella. És un formatge fantàstic. Què li has posat? No, això ho he comprat fet. I què diu això? T'he d'explicar el que està fet. Així per damunt. Demanem per sobrassada. Però espera un moment. Abans de passar a que te doni receptes, que te les donaré, perquè jo ja sé que en tenen moltes ganes de fer-ne la sobrassada. Pensa una cosa. Tu estàs a dins d'una cultura en què tu ets sabeu, ets esportaveu, d'aquesta cultura dominant. Correcte, som els presidents. I després aquí hi ha una sèrie de gent, cada vegada som més, que som els rarets. Rarets que no mengen carn dins d'aquesta cultura dominant. I que sempre esteu de molt mal humor. Jo crec que si vos fotéssiu un bistec de tant en quant estaríeu més contents. No, Àngel, hi ha de tot. Com que ara som molts,
veure, vegans o vegetarians o gent que no menja carn, que seran persones excel·lents, i després hi haurà desgraciats. Hi haurà de tot, tot. Com la gent que menja carn, que no és garantia de res, eh? Però de felicitat. De felicitat, sí. Ah. Sí. Bé, la qüestió, si tu nascis, si tu ara posa'm per cas que me n'anem a l'Índia i me n'anem a un lloc on... Divagau molt, així. Jo t'he demanat el formatge aquest de que no estava fet, perquè clar, és de que no està fet, perquè no pot dur res. Ah, sí, perdó. Àngel. Digues. La qüestió, en allà hi haurà un àngel, com tu, que serà president també, i que farà un tuit on dirà, mireu, avui jo, en lloc de menjar, en lloc de provocar a la població... jo no vull provocar mai, eh? Sí, sí, és una provocació. Ja mai. Però és perquè ho vas dirigir en els vegetarians, vas dir, la gent que menjau, com ho vas dir? Una hamburguesa de tofu. Una hamburguesa de tofu. Que tampoc, que seria un tofu, si li dius hamburguesa per consolar-te. Perdona, t'interrompo, no te volia interrompre, que una oportunitat que tens tant tu, que te mires des de que era molt jove, no te vull interrompre, segueix, perdona, sí, érem a la Índia. Érem a la Índia. No, que ja estaries, diguéssim, tu series la minoria, m'entens? Què dius ara? Si tu te'n diguessis a la Índia a dir... Ah, bé. No ho faries, perquè series la minoria. Tu allà... Sí, vol dir que jo adot la postura fàcil, no? Bueno, més que la postura fàcil, és que jo havia vist... La postura de felicitat, saps? De menjar un bon bistec, Clar, però és que per mi la meva felicitat passa també per intentar que el món no sigui aquesta merda que és, m'entens? Ara que... Mira, amb això, ara ja vaig per on aniràs. I jo amb això estic d'acord, perquè ara tu me diràs, no, que això no és sostenible, el consum de tanta carn... No, és canvi climàtic, hi ha estudis científics que diuen que és la primera causa de canvi climàtic. Clar, però jo amb això estic d'acord amb tu, s'ha de fer un consum raonable i... raonable, al cap i la fi. Però això no vol dir que quan un dia tu te menges un bon xuletón, s'hagi d'acabar el món. O que si penges un vídeo de tu fent un xuletón, no t'hagin de linxar. Hòstia, és una comunitat... No, tu ho vas anar a cercar, Àngel. Amenaces de mort i desitjos de tat de coi, de càncer i de que s'abarrinassin a mo mare, no ho vaig anar a cercar, això. Deixeu-me que me mengi. Era una broma. No, sou pot de la broma, aquesta gent. Tu ets excepció. Però bueno, tu exactament no ets vegà. Tu simplement no menges carn. Hi ha gent intel·lectuals de tota la vida, gent humoristes, hi ha escriptors, hi ha actors, hi ha atletes d'èlit, que són vegans. Ja, i és fabulós. I és que tan boníssimes, que són veganes, que no mengen un gens de carn, m'entens? Tu com és, per cert, que ara, en Sergi és un covard, sap què ha fet ara? Què ha fet? Clar, ell procura no banyar-se i deixa que jo aquí es diumenge tiri merda rompre per tot. M'ha escrit un paper Hitler. En Hitler també era vegetarià, saps? Això m'ha porat un paper i no ha tingut collons de dir-ho. Me pensava que m'anava a fer qualque observació dels temps que duim això, no, però m'ha fet això. Escolta, tu, quan vas decidir que no menjaries carn? Un dia m'arribar a les mans, vaig anar al xou còmic i m'he comprat un fanzín que se deia Paté de Marrano. A la portada hi havia un porc amb un escura dins a la boca que estava teant jamón pernil, però de cames humanes. I abans es tenia cames humanes penjades damunt com molt de bars que entres i tenen els jamons penjats damunt de la barra, no? I llavors a les pàgines centrals hi havia les 20 raons per les coses vegetarians, perquè en aquella època vegà no se deia. Els vegetarians eren vegetarians. I vaig començar a llegir-les i dic, amb aquesta estic d'acord, amb aquesta també, encara no hi havia el tema del canvi climàtic, encara no havia arribat el concepte, el manco a mi, d'especisme, de lo que és especisme, és a dir, l'especisme vendria a ser com a racisme o el masclisme, però en les espècies. Pensar que tu ets l'espècie dominant, ets el rei de la creació, i pots sotmetre la resta d'espècies a tot el turment que sotmetem els animals
de granja, no? Que són mamífers. Un porc és molt més intel·ligent que un ca, per exemple, en els que convivim, i que no me'n menjarien mai. Que, en canvi, a la Xina te tractarien a tu, Àngel, per fet de que no vols menjar carn de ca, te dirien: ah, què te passa? Que no vols ser feliç? Que menjar un ca és fantàstic? M'estàs imitant, fins i tot, m'estàs imitant un poc. Escolta, okay. I no has tornat a menjar carn des d'aleshores? De vegades, per equivocació, he menjat carn. Dos o tres pics. Una vegada un amic... Dos o tres pics, en 30 anys, sí. Quina pena, no? No, però ja, he descobert una quantitat de menjars i de sabors... De no menjar, no? No he espavilat de tal manera... No. Jo aquí vull dir una cosa, això... Ho torno a dir, perquè ara segurament rebré amenaces de mort durant 48 hores més. És igual, ja està bé així, van al sou presidencial. Jo estic d'acord en qualsevol tendència i tal. De fet, jo crec en un consum moderat de la carn. Ara, primer, relaxeu-vos, no, si vos feim una broma, no vos enfadeu tant, i segon, no li poseu segon quin nom. Això és igual que l'altre dia m'han enviat una foto de ensaïmada manxega. Dic, miri vostè, si és manxega, no és ensaïmada. Saps? Al límit, la nomenclatura teniu un problema seriós. Saps? Així, jo avui tot s'espai. Perdona? He fet desensaïmada també. Hi ha un cuiner, un xef, especialista en... No, jo no puc amb aquestes coses. Que ha fet una ensaïmada, l'ha publicada, les receptes, jo te la passaré, la recepta, és una ensaïmada que no fa servir saïm per fer-la. Ja no és ensaïmada. No, el que t'insisteix, que és com fer una paella sense arròs. No, que no te n'ho fem així, no, miri vostè. En el teu origen, Àngel, president, l'ensaïmada en el teu origen no duia saïm. Era un pastís jueu, i els pobres jueus a Mallorca, com que els perseguien i se van haver de convertir i tot això, van dir, idò, l'ensaïmarem, i així ja no serà kosher i quedarem bé, perquè si no és que mos cremaran. Que diguéssim que els que mengeu carn i feis aquestes coses, tampoc. Ets la darrera vegada que te convid, eh? Ah, val, d'acord. T'insisteix, que sí. Per favor, posau noms perquè, clar, és com si vos volguéssiu consolar, sí, com si els noms... On està escrit que la croqueta, per exemple, hagi fet de carn, que s'esperificació... No, perquè no és lo, no és lo mateix. On està escrit, perquè hi ha línies vermelles, t'insisteix. No, les línies vermelles són coses culturals. Tu culturalment ara vols estar centrat en això, i demà pensaràs una altra cosa. No. La cultura és una cosa en moviment. Un mallorquí no s'ha de definir per unes matances o per una sobrassada. Mira, ja t'he de dir una cosa. Una persona com toca, amb el cap ben posat, amb una cultura, amb una manera de fer, però no per lo que menja o perquè va a matances i ha d'escoltar aquells crits, sí, horrorosos. Ja, de fet, que, per cert, els havia imitat de joveneta en esport quan el mataven, i en Arguiris els hi donàvem uns sustos de mort. Era terrible. Un amic meu, la Guàrdia Civil, va estar a punt de posar-li una multa. És que hi ha poques coses més desagradables, realment. Diu, toque esa bocina. Diu, que no és ninguna bocina, que era esta d'aquí detrás. I surt jo i li dic, perdona, no, he sido yo con la voz. I li diu, usted sabe que podría quitarle el carnet de conducir por su culpa a esta señora? I surt el meu amic i diu, jo no soy ninguna señora, no sé, que llamo, o no hi ve, o no tinc problema. I dona gràcies que no li va deixar en català, perquè si no encara estaries complint pena en aquesta hora. Ara ja ho faig, això... Ja m'atreveix que serà en mallorquí, en el port de civils, després me'n vaig ràpid. Però en aquella època encara no era conscient de tot això. És que d'aquestes coses te n'adones en so temps. És a dir, és el mateix que el català. Quanta gent coneixes tu que va per Mallorca i tot d'una que se troba en qualcú que no sap qui és, li xerra en castellà? Correcte. Vale. Aquella persona encara no ha conegut allò, no té aquelles eines, no ha decidit, per ventura, no ho decidirà en sa vida, per ventura ho coneix i no li dona la gana. És criticable. Bueno, jo crec que si una persona és digna, tot el seu hauria de ser digne i totes les llengües haurien de ser dignes. Així és. Llavors, la manera que tenim nosaltres, que no volen menjar carn, els mallorquins que no volen menjar carn, però volen continuar gaudint dels gustos en els que ens han criat, per què no? És a dir, un frit com els que he fet jo avui en seitan, per què he de renunciar? És que he de comptar fins a 10, si m'ha de xerrar de seitan. Per què he de renunciar en el frit?
Perquè, a més, t'he de dir una cosa. Jo, quan era petit, me donaven l'arròs brut i te deixava tot el que hi havia, tota la casqueria i tots aquells trossos de carn, les deixava, no me'n menjava mai. Jo intuïtivament ja anava bé. I llavors, bueno, bé, anava com vaig jo ara, ningú va bé o malament. Per mi, això es anava bé. Ja ho veurem. La qüestió, en sofrit, cercava les patates. Jo per Pasco ho passava una ganada, no m'agradava a mi. Si ho vas a pensar, trossos de pulmó, trossos de renyó, trossos de jo que sé, saps? Que hi ha per allà de dins. Dius, bé, en fi, no m'agradava. En canvi, el gust del fenoll, en la patata, seitan, els grells... Sí, tot això, seitan, sa mare... Amb un pot de pa de tofu, eh? Boníssim, no hi ha pa de tofu. Segur que n'hi ha, Allà, no pa! Això és un cosí... Pan con no massa madre. Tempe, val? Sí. I amb això me faig uns entrepans en confitura sensacionals. Escolta... El tofu ben cuinat, té mala fama perquè t'ho menges tot sol i per ell por és pan. Però, clar, és que a part el nom en si és desagradable. Tofu, sí, tofu, sí. No, sobrassada. Tofu, sí, és molt diferent. Ha estat un poc gòtic aquesta xerrada, però m'ha encantat. I jo fa 4 hores que estan xerrant aquí, manera d'anar a dinar una bona paella de marís, com a bon mallorquí en diumenge. El bon mallorquí l'han de redefinir, en el bon mallorquí. Són jo el bon mallorquí. Escolta, que aquesta setmana... Tens president, i qualsevol dia te trauran. Que aquesta setmana, Mallorca Zeitung, que és el setmanari amb alemany que publica aquí el diari de Mallorca, me va dedicar una pàgina titulada... president von Mallorca. O sigui, està tot dit. Si els alemanys m'han acceptat que són els amos d'aquesta terra, és que som els presidents. La qüestió, jo voldria, hi ha una cosa que sempre m'ha fet molta gràcia. He de dir que dels darrers presidents que ha hagut mascles, diguéssim, perquè també hi han tingut una, ets el que més m'agrada. Conya, és que clar, hi ha hagut en José Ramón Bausà, que és un borinot. Hi ha hagut en Jaume Matas, que era un lladre, i en Francesc Antic, que era un pop pas marote. Segur que menja sobrassada de la teva i entrecocs dels teus. Segur, n'estic segur. No pot ser. La qüestió, jo voldria que m'acomiadassis, com acomiadau sempre, a TV3, no? Però adaptant-ho. Margalida Solivelles, TV3, Palma. Jo voldria que ara tu m'acomiadassis, diguent, Miquel Piris, aló president, que és aquest espai... Barcelona. I després de que, com que això serà el final d'aquest espai, quan un dia tinguis a bé venir aquí un dia de vacances, convidat estàs a que facem el cara a cara de veres, no? Que sigui un cara a cara de veres, no? Que no sigui un cara a cara vegà, no? Així distants, que sigui un cara a cara de veres, amb el seu nom, saps? Tu m'has entès, no? La qüestió, pots procedir a acomiadar aquesta estona anàrquica i fabulosa de ràdio que hem tingut. Molt bé. I això ha estat tot. Miquel Piris, TV3. Argentona. Una abraçada molt forta, Miquel. Una altra per tu. Adéu.